Excursionisme, muntanya i natura, aquí, Trepitjant Natura, el podcast de Cossetània Edicions. Fugíem dels excessos i de la velocitat. Volíem desaprendre i retrobar-nos amb el silenci, ser autosuficients i viure allunyats dels desitjos falsos, descobrir allò que és realment necessari per mantenir la vida. Sergi Monravà, Emboscats. Quatre amics subsistint al bosc durant un mes. L'Adrià, l'Èric, el Sergi i l'Oriol, cansats de la societat convulsa que els ha tocat viure, preocupats i esgotats per la pandèmia mundial de la Covid-19, decideixen iniciar una aventura que els marcarà per tota la vida. Sobreviure al bosc durant un mes únicament amb la recol·lecció d'aliments que el bosc els proporcioni. Una prova de fe per descobrir què és la llibertat. Un relat d'immersió al bosc que ens parla de subsistència, sostenibilitat i d'amistat, una amistat que s'ha anat teixint i ha crescut a través de l'amor per la muntanya. L'experiència l'ha explicat Sergi Monravà al llibre Emboscats, una experiència d'autosuficiència al cor del Montseny. Avui, al Trepitjant Natura, ens endinsem al bosc amb ell. Comencem! Sergi Monravà, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a Trepitjant Natura, en ple llançament i promo d'aquest llibre Emboscats, que de moment està tenint molt bona acollida. Així que gràcies per aquesta estona, que Déu-n'hi-do, Tot el que estàs fent aquest mes. Déu-n'hi-do. Gràcies a vosaltres per això, per la feina que esteu fent, i sense vosaltres aquesta distribució no seria possible. Sí. Sergi, pregunta obligadíssima. Què us va portar, no? Que és segurament el primer que es pregunta tothom quan veu la portada d'aquest llibre, no? O quan escolta la vostra història. Què us va portar a marxar un mes al bosc? Bueno, jo en aquest sentit jo diria que cadascú poder té una versió diferent. Jo et donaré la meva. Crec que és una cosa que des de sempre havia volgut fer. Tinc molts referents, també a nivell literari, a nivell cinematogràfic, de llibres, de pel·lícules, d'exemples d'aquest tipus que s'han fet, però sempre, veus com una cosa que està allà, però de pensar-ho a fer-ho hi ha un tretxo, no?, que diuen. I bé, com que el confinament ens va donar molt temps, vam començar a endinsar-nos al bosc cada cop més, a veure realment les possibilitats reals de fer-ho, fins un dia que amb l'Adrià vam dir, ostres, que realment ens veiem capaços. I doncs, la idea es va materialitzar. És a dir, primer aquesta idea va ser amb l'Adrià. Sí. Tots som una mica així, cabres de bosc, en aquest sentit. Però sí que és veritat que amb l'Adrià, de fet, durant el llibre, que un dia tornàvem justament de buscar bolets i allò que ja dins del bosc et veiem, ostres, que està ple de menjar per tot arreu, hi ha recursos de sobres per intentar-ho, i tornant amb el cotxe doncs vam començar-ho a parlar i des d'aquell dia vam anar-ho definint a poc i fins al dia que ho vam tirar endavant. Clar, amb l'Adrià ja us coneixíeu, també hi ha l'Oriol, que és el teu germà, i també tenim a l'Èric. Com es decideixen aquests companys de viatge, Sergi? Aviam, amb l'Adrià, per descomptat, ell i jo ja, com que ho vam decidir junts, doncs vam dir que seguiríem. Antigament hi havíem fet algun altre projecte, que era, va ser el descens del riu Yukon, al nord del Canadà, amb un company més, però en aquest cas, jo vaig decidir que vindria l'Uri, perquè és el meu germà, ja m'ha acompanyat altres vegades i havia vingut al Yukon també, i l'Adrià, durant aquella època, ja feia molt temps que tenia una relació molt estreta amb l'Èric, vinculada al bosc. De fet, durant les tardors fan temporada de bolets, és a dir, treballen recol·lectant, i estaven molt ficats en el tema i va dir, ostres, que l'Èric seria un bon fitxatge
de tardor i... A nivell de I així va coneixement, ser. no? Entenc. Exacte. Els coneixements exacte. també que podia... Però clar, tot i així, cadascú, sou 4 persones que decidiu anar-vos en el bosc un mes a subsistir, cadascú amb la seva motxilla, no? Amb el seu pare, del seu pare i la seva mare, diguéssim, amb els seus caràcters, amb les seves maneres de fer, amb els seus coneixements. No és fàcil conviure en aquesta situació, que pot ser una mica límit en algun moment, no? Tots 4, llavors. L'equip era molt important en aquest cas, no? Sí. Aviam, puc parlar pel que fa a l'Oriol i l'Eric, l'Oriol i l'Adrià, perdó, ja teníem experiències d'aquest tipus que havíem viscut i ja sabíem com reaccionàvem cada un, com portar-nos els uns als altres. Jo personalment tinc una actitud molt conciliadora i sé que no tinc problemes en aquest sentit. Amb el que em coneixia menys és amb l'Eric, però des del dia 1 ja vam fer moltes sortides abans, quan estàvem muntant la cabana, les sensacions eren superbones i, bueno, no t'enganyaré, sí que ja van haver-hi petits conflictes de la convivència com els que té un quan viu en un pis, doncs imagina't en aquestes situacions. Evidentment n'hi ha, però això és un factor humà i no, és inevitable. A veure, anem a pams amb la preparació. Vosaltres vau decidir que aniríeu al bosc a subsistir amb els aliments que el bosc us aportés. Vau decidir que no caçaríeu. Per què? O sigui, com vau decidir que serien les línies que no es podrien creuar en aquesta aventura a nivell d'alimentació, que per mi és el més xocant, d'alguna manera? No, de fet, és la base de tot. Realment, la caça no és que vam decidir no fer-la, sinó que realment no en tenim coneixement, siguem sincers. De fet, penso que tinc altres amics que són caçadors, que hauria sigut una altra manera de plantejar-ho, però que nosaltres estàvem supercentrats en això i sí que l'Uri i l'Eric també tenien un element que és la pesca, que ells ho controlaven bastant i també teníem una mica d'esperança en aquest sentit, tot i saber que és complicat pescar en aquesta cara del Montseny i cada cop més, però teníem aquesta baza en cas de que les plantes no arribessin, doncs podríem pescar. Però la caça era simplement inexperiència, desconeixement i no volíem jugar-nos-la a dir que ara, agafarem una escopeta sense tindre una experiència tampoc o ens fliparem amb un arc i... Clar, que ningú es pensi que vosaltres vau agafar un dia, no, i vau dir anem al bosc a viure un mes i a veure què passa. Tot això hi ha una preparació de mesos al darrere, no? Sí. Com vau començar aquesta preparació? Què és el primer que us vau formar? Quants mesos va durar aquesta preparació fins que marxeu al bosc durant un mes? Mira, en tema de tempos, jo soc molt dolent, mai me'n recordo quant temps va passar, quant temps era. Sé que van ser mesos, podrien ser des de 5 fins a 8, no ho sé exactament, però va començar que directament vam fer un grup de WhatsApp i estàvem com bojos, cada dia algú anava obrint, mira, nova troballa, avui he sortit, he trobat aquesta planta, perquè anàvem sempre amb un llibre, que ens documentàvem, cadascú amb el seu llibre, i anàvem fent proves, tastant, i durant molt temps va ser això de, entre tots, anar retroalimentant aquest coneixement fins al punt que vam acumular tanta sabidoria en aquest sentit de saviesa de plantes i d'arrels, de fruits, de tot el que podíem treure del bosc, que llavors vam decidir, ho veiem viable. I llavors també van haver-hi un parell de mesos, aproximadament, que va ser muntar la cabana. Vam buscar una ubicació que fos òptima pel clima, perquè era a la tardor i no volíem passar molt fred, llavors encarats a l'orientació sud de la muntanya, i un lloc que tinguéssim l'aigua a prop i que també hi hagués a prop tot aquest aliment que anàvem reconeixent, no? Clar, vosaltres, la zona, a més que us coneixeu el Montseny, perquè vosaltres sou del Montseny, era molt important escollir-la, no? O sigui, que no estiguéssiu, entenc, ni molt a prop ni molt lluny d'una població. Contemplàveu la possibilitat de que potser us passava alguna cosa i havíeu de tornar i que, per tant, necessitaríeu ajuda ràpid? Sí, aviam, el Montseny al final tampoc és tan gran, sempre tens poblacions a prop. Llavors sí que contemplàvem la possibilitat de que si passés alguna cosa sempre teníem la possibilitat de retirar-nos a temps. No estàvem superaïllats. Va ser una època també que la muntanya estava molt parada, que això ens va donar molta pau a nosaltres,
perquè era el Covid, era el confinament local, justament, i nosaltres doncs, teníem via lliure a la muntanya, ens la sentíem com totalment nostra aquella època. Però en qualsevol cas sempre haguéssim pogut retirar-nos a temps, no anàvem a fer una cosa que ens juguéssim la vida en un sentit estricte, simplement. Més o menys, No a quina podíem. distància teníeu la població més propera? El que és poble a poble, clar, amb cotxe podríem ser-hi en un moment, però Clar, però tampoc vosaltres que teníem. no anàveu amb cotxe, no? Vull dir, Clar, allò de dir, anem a buscar ajuda d'una altra persona humana i tardarem, compte que a peu, doncs, 2-3 hores, així. Déu-n'hi-do, Vull dir que era, però que en cas de qualsevol cosa podíem retirar-nos Sí, a que temps. teníeu 3 hores de marge per tornar al lloc més proper, diguéssim, no? Mm. Què vau portar de casa? O sigui, què vau decidir que el dia que marxàveu allò sí que us ho enduríeu, no? A part, òbviament, de la construcció de la cabana, que, com deies, ja la vau fer prèviament i el dia que vau marxar, doncs, la cabana ja estava feta, no? I entenc que el campament base estava tot muntat. Sí. Bueno, com ja hem dit, el que era realment era un repte alimentari. Llavors no ens vam posar límits a l'hora de portar coses com qui diu doncs, un ganivet, una olla, un encenedor, pedres per fer foc, també portàvem. Portàvem pots de vidre per emmagatzemar aliment i llavors també vam portar 2 coses de casa a nivell alimentari, que sí que són l'oli i la sal, perquè ens permetien precisament conservar i, bueno, i doncs, també donar una mica de sabor. Ja tenim el paladar tan acostumat a la sal que sembla que tot res tingui sabor si no hi ha sal. Però no ens vam posar límits en aquest sentit. No, era un repte sobretot alimentari. No vam fabricar-nos eines, ja ho portàvem de casa. Això, una maleta, un sac de plomes per dormir en confort. Ha estat això. Vau decidir anar-hi a la tardor. Tant, un moment on també hi havia una cosa que us jugava en contra, que és el fred, no? Sí, per sort no va ser un hivern especialment fred i tenint en compte que estan pujant les temperatures, cada cop són menys freds la els tardor hiverns. cada vegada és més suau, no? Sí, vull dir que es va portar bé el fred. Teníem una estufa de llenya que vam fer amb un bidó de pintura dins de la cabana, i llavors també teníem foc a fora i de fet sempre estàvem a la vora del foc. Fins i tot una vegada hem pensat de titular la història vora el foc perquè és que era fum, el que veiem tot el dia, foc i fum. Però vam poder-ho suportar bé i vam triar aquesta època precisament perquè tot el temps que vam estar estudiant la flora i la fauna vam veure que a la tardor hi havia molt aliment. La primavera també, però l'aliment de tardor ens semblava més consistent. Per sobreviure. Teníem molt tipus de fruits, no? I, bueno... Clar, vosaltres veniu del món de l'hostaleria, és que això m'ha encantat, perquè, en fi, si us llegiu el llibre i veieu les fotografies del que cuinen, fa una pinta, o sigui... Sí, sí. Nosaltres realment ens vam sorprendre nosaltres mateixos. No ens ho esperàvem per res, anàvem... Clar, quan estàs en aquest estat mental només penses en menjar. I tinguent l'arrel d'hostalers, l'Eric, que és una màquina dels sabors, i amb la imaginació que teníem i l'experiència que teníem de treballar en cuines, doncs fèiem plats molt elaborats, no eren coses així de... És que també hi ha una idea d'aquesta supervivència, no?, que nosaltres volíem trencar, de tot això molt americà, no?, per exemple, aquest en Bill Green que surt per la tele, que se'n va a llocs remots i sobreviu doncs, exprimint una merda de vaca. Nosaltres no anàvem a fer això, ni molt menys, perquè per fer això doncs, no ho fem, no tenia sentit. Volíem anar al bosc i veure que realment hi havia abundància i riquesa per poder alimentar-se d'una manera agradable i viable, en un sentit de poder viure. Vau passar gana, Sergi? Vas sentir en algun moment allò de dir tinc molta gana? Mira, això sempre m'ho pregunten, dic, gana no em vam passar ni un dia, sempre estàvem saciats, plens, però sí que, ja també això surt molt en el llibre, està molt remarcat, vam tindre una baixada d'energia molt bèstia a partir del dia 12, dia 15, que no era per falta d'aliment, sinó per falta de coses derivades de l'aliment, no? Ens faltava poder proteïna, no sé, no ens ho vam estudiar en aquest sentit què ens faltava després, un cop a casa, però sí que vam tindre molta falta d'energia, però ni un dia vam passar gana, sempre estàvem plens, hi havia el rebost ple de menjar, literalment ple, ens sobrava el menjar. Que fort, eh?
Però, en canvi, clar, potser sí que la proteïna, no? O alguna Clar, cosa el que dèiem de la que estem de la caça. acostumats en el món habitual, no? Que mengem sucres, que els sucres porten molta Sí. energia. Clar, entenc que el sucre... Bueno, mira, sucre en trèiem. És que, clar, jo comptava que sucre sí que en teníem. Teníem mores, Ah, clar, els fruits del teníem... bosc, no? Clar, sí. Bueno, diversos fruits, rosa mosqueta, cirera d'arbós, i de fet en fèiem confitures moltes vegades. O sigui que Feu sí que hi havia un melmelades, sucre. no? Sí Sí. que hi havia un sucre, però clar, potser no és el sucre al que estem acostumats, més refinat. No, clar. Que és Sucre refinat. allò que Et diu, dona un beu-te una xuder. Coca-Cola, no? Beu-te una Coca-Cola que tindràs un xuder d'energia, no? Sí, Clar, una Coca-Cola en un moment hagués sigut, bueno, clar, vosaltres això no ho tenia, llavors, clar, entenc que si un metge us hagués estudiat, no? Doncs potser hagués vist què és el que us faltava, Exacte. no? Quina proteïna, què és el que us faltava. Com eren els vostres dies al bosc? O sigui, és que, no? Jo m'ho imagino, dic, bueno, aquesta gent, al llibre ho expliques, no? Us aixequeu al matí i, clar, què fas? Com Sí, omplíeu el no. dia? Perquè és molt llarg el dia. Bé, Era a la tardor més curt, però... escurça. No, eren dies realment lents i havies de prendre-t'ho amb molta calma. Has de canviar molt el xip que tenim ficat quan vivim en societat, de que tot ho és a pinyon, has d'estar sempre fent coses. Allà era però frenant sec, freno de mà. I des del matí, ja que et llevaves, si volies esmorzar, doncs havies d'encendre un foc. Vull dir, no havies de posar no sé què al micro o la cafetera era des d'encendre el foc. Al matí havíem deixat mig preparat el que seria l'esmorzar, per exemple, doncs, la farina preparada per fer les galetes de castanya o bueno, el que fos que esmorzaríem aquell matí, i et dic que podem passar 2 hores tranquil·lament esmorzant entre preparar-lo, fer el foc, xerrar i estar tranquil·lament, i llavors durant el dia doncs, fèiem feines bueno, lligades a la subsistència. Tot el que fos reparar coses de la cabana, que si la teulada li havia passat no sé què, que si havíem de fer més estanteries, anar a buscar llenya per escalfar-nos i anar a recol·lectar, que era la base. Bueno, i sobretot, cada 2 dies, diria més o menys, anar a buscar aigua. Teníem garrafes, que això no t'ho he dit, teníem garrafes d'aigua, anàvem a buscar-les al riu, bullir l'aigua per potabilitzar-la. Vull dir, ja hi havia feines, no és que estiguéssim avorrits, però no teníem tampoc cap pressa i podíem anar fent Una sobre la mica marxa. cultivar la paciència, no? Perquè ara tot ho tenim... Sí. Aquí tot ho tenim molt de pressa. Sí. Allà per alimentar-te, no? Calma i tranquil·litat, que fins que no haguem fet el dinar passarà estona, no? I de cultivar la paciència i l'avorriment, que també d'això també se'n parla al llibre. Important avorrir-se, però, Totalment. Que avui en dia és difícil trobar espais on no estiguis estimulat per alguna cosa, que et distregui i que no... Bueno, doncs meditar en el sentit més senzill de la paraula, simplement no fer res. Us va passar lent o ràpid aquells mesos? Aquell mes, vaja. Quan fas coses d'aquestes, el temps varia. Jo recordo que al principi... Clar, perds una mica la noció del temps. Sí, això per descomptat. Ja no sabíem quin dia era, i això és veritat. En algun moment, parlant-ho, evidentment, arribàvem, no és dimarts o tal, però en molts dies se'ns oblidava. Al principi passa lent, però arriba un punt on, quan es converteix en una rutina, poder, o no sé com dir-ho, agafa un ritme més de pressa i de cop dius, ostres, ja s'ha acabat. Al principi dius, ostres, que cada dia compta, no? Des que et lleves fins... Bum, i llavors arriba un moment en què passa de pressa i sense adonar-te ni ha passat el mes. De fet, diuen que perquè tinguis una rutina assentada, diguéssim, a la teva vida, han de passar 21 dies. Doncs, mira... No? Allò que diuen. 21 dies perquè ja formi part de la teva rutina aquest canvi o això que has afegit. Clar, i llavors ja normalitzes les coses, ja res és sorprenent, ja és part de la teva quotidianitat i el temps torna a agafar el ritme natural al que estàs acostumat, diguéssim. Sense fer gaires spoilers, al començament del llibre dius que vosaltres busqueu la llibertat fent aquesta experiència, no? Anant a aquesta aventura. La vau trobar, Sergi, la llibertat, tu personalment? Hòstia, això és una pregunta molt profunda. No sé si la vam trobar, però sí que et diria que en algun moment la vam poder experimentar. Crec que és una cosa molt... És un concepte molt abstracte també, però sí que dins d'aquesta experiència vam poder sentir-nos en algun moment que érem totalment lliures en el sentit que nosaltres buscàvem, no? D'una llibertat autosuficient, d'una llibertat de no dependre de res dintre d'uns límits. Tampoc som Rambo, no tenim unes limitacions i
i depenem de moltes coses, però sí que vam experimentar, o almenys en el meu cas, jo personalment parlo per mi, aquesta sensació de viure fora de tota aquesta roda que és la societat i autovestir-nos sense dependre de ningú, que és al final com jo m'imaginava, no? Que era una vida lliure. Però bueno, té límits tot això, saps? També. Perquè jo també la llibertat la concebo com tenir la gent que t'estimes a prop, saps? I en aquest sentit doncs, ens faltava molta gent a prop, òbviament. Vull dir que també experimentes la soledat, experimentes l'aïllament, són moltes coses. Clar, estàveu totalment aïllats, sense contacte amb ningú, no? Sense dir-li a la teva mare, estic bé, no? Exacte, clar. Que vulguis que no, això també et fa esclau, que també t'atrapa. No ets lliure en aquest sentit. Però la llibertat en el sentit més estricte d'estar en natura, de poder viure en ella, jo crec que ho vam poder experimentar i també vam experimentar-ne els límits d'aquesta idea. No? Som poc conscients dels boscos que tenim i de tot el que ens poden aportar. Sovint els convertim en un lloc. En aquest podcast això ho hem parlat moltíssim. Però sovint veiem les muntanyes i els boscos com un lloc de postureig, no? D'anar a menjar la mona i poca cosa més, no? I no som conscients de tot el que ens pot donar el bosc a nivell de salut física i mental. Sí, bueno, jo crec que poder cada cop s'està sent més conscient, perquè també hi ha tota una moda al voltant d'això, que és el que dius tu, no sé fins a quin punt és moda o realment hi ha consciència, perquè al final tots anem al bosc per treure la millor foto per l'Insta o, bueno, no, o a la muntanya amb la Golden Hour i buscar aquestes històries, però també dintre d'això, separant el gra de la palla, segur que hi ha molta gent que està veient realment la importància que hi ha de la natura i de tornar-nos-hi a acostar una mica, no al nivell que ho vam fer nosaltres, però és que realment el bosc és un pou de saviesa que no acabaries mai d'agafar informació i d'aprendre coses. I en el nostre cas, bueno, en el llibre ho diem molt, jo també abans anava al bosc simplement per desconnectar. I punt. Però ara hi anàvem connectats, anàvem superconnectats perquè tot el que hi havia era potencialment útil per nosaltres. I havíem d'estar superdesperts i amb 4 ulls absorbint tota la informació que podíem. O sigui, bueno, sí, en aquest sentit. De fet, hi ha molts estudis, també us haurien d'haver analitzat el que dèiem d'un metge, no? Perquè hi ha estudis com els del Peter Bulevan, que diu que el contacte directe amb el bosc i estret amb els arbres doncs, pot fer baixar-te la teva pressió arterial, per exemple, no? Clar. Vosaltres, a part que segurament hi havia un component alimentari que us feia baixar d'energia, no? Però experimentàveu un tipus de sensacions diferents a quan esteu a la societat? Evidentment, perquè estàveu allà aïllats, però no sé si notàveu que el bosc també d'alguna manera, no? Lligat amb això que diu Peter Bulevan. Mira, a un nivell digestiu et diria que sens dubte tots estàvem superbé. No, també vam notar, perquè també parla d'això, que no només és una qüestió espiritual, sinó que l'olfacte i a sobre nosaltres alimentant-nos i tot, estàvem superbé. També el tenim molt en la nostra quotidianitat, t'haig de dir, tots. De fet, surto de casa on estic vivint jo i estic literalment al bosc. Llavors, poder no vaig notar un canvi tan bèstia com si vinc algú de Barcelona que fes això, segur que notaria molts canvis. Ja només en l'aire, en respirar, i hi ha tota aquesta moda dels banys de bosc, també, que tenen un sentit terapèutic, i jo estic molt a favor, vull dir que s'està estudiant i, evidentment, es veu que té molts beneficis. I jo crec que nosaltres ja els experimentem al nostre dia a dia quotidià, tot i que no al mateix nivell, però clar, també haig de dir que la davallada d'energia et fa una mica de... Es fa difícil saber què sentíem perquè eren moltes coses, però sí, és que jo, de fet, fins i tot la suor me la noto diferent quan estic al bosc. Jo si haguéssim passat aquests mateixos dies a ciutat, amb la mateixa regularitat de dutxes, que eren poques, em sentiria molt més brut, però molt més brut del que em sentia allà. És com algú que dius, el teu cos està on ha d'estar, saps? No respires pol·lució, no respires, no ho sé. L'alimentació, que també fa que suïs diferent, no? Clar, tot.
tot. En aquest sentit sí que hi ha una diferència notòria i real de viure a la ciutat. Vau tornar canviats, Sergi? Ha sigut un abans i un després? Si et soc, bueno, crec que això també surt al llibre. Si et soc sincer, no. No, perquè al final ha sigut molt poc temps. Si tornem, hem canviats. Tornem, ens emportem tot el coneixement que hem après, ens emportem una experiència única i poder irrepetible a la nostra vida, però al final jo em remarco molt això, quan tornem a la vida en societat som una peça més dins de l'engranatge i no, és que seguim, és que t'empeny i acabes fent-lo normal, no és que ara visquem al mig del bosc i No, clar, vull dir, però... vivim com vivíem. L'experiència ha sigut una cosa que ens emportem i en aquest sentit hem crescut molt, però jo personalment crec que no tornes canviat, perquè et readaptes molt ràpid, la societat ja ho té això, saps? A més és tan addictiva, tens tanta cosa per tornar-te a perdre en aquest sentit negatiu, que sé que hi ha persones que poden estar 2 anys al bosc realment o coses així que potser sí que llavors sents un canvi totalment de com ets, inclús a l'hora de relacionar-te. Però en un mes, vull dir, ens fem readaptar molt ràpid, siguem sincers. M'hagués agradat canviar molt més. Clar. Però, bueno. Però la vostra relació, si anem al punt de vista més sociològic, no?, del que us ha passat, entenc que vosaltres ara, després d'haver viscut això, tots 4, no?, teniu un vincle que us uneix diferent de quan vau marxar, els 4, la relació que teniu els 4, com va marxar a quan, no?, un mes després. Sí, això és de que aquestes experiències uneixen molt, i tot i que cadascú fa la seva vida un cop aquí, tenim aquesta experiència conjunta, hem intimat moltíssim, és que al final és inevitable. Converses, no? Entenc que, clar, tens temps de junts, parlar de tot, no? Vull dir... de tot, i i ens hem conegut molt més a fons, tenint en compte que hi havia el meu germà, que el conec Clar. com a mi mateix, i l'Adrià també tenia molta relació, però amb l'Eric també és que es va incorporar molt bé i no, aquestes experiències uneixen, o sigui, crees vincles d'amistat molt estrets i tot i que et dic que cadascú fa la seva vida, estem, en aquest sentit, sempre que ens veiem és que és com una cosa que sempre recordem i en veritat ens omple d'orgull i estem supercontents i sí que ens va unir i tant que sí. Déu-n'hi-do, el moment de dir, ens en anem al bosc a fer això, no? Què us deia la gent quan ho explicàveu? No, mira, és que marxem al bosc. Bueno, mira, la gent ja ens coneix una mica, saben quin peu calcem i és més aviat, ens diuen quan és la pròxima, que no tant... Ah, sí? Ja us sorprèn, no? I la família? Sí. Perquè, clar, hi ha una mica de... Els que pateixen per vosaltres, no? Una mica de por de dir, ai, si els hi passa alguna cosa, a veure, estan a 3 hores caminant de la població més Clar, propera. exacte. Jo diria, ma mare, que és molt patidora, aquest cop va ser poder que estava més tranquil·la, el fet de que estàvem a prop de casa. Ja et dic, l'any passat havíem fet, bueno, un parell d'anys abans havíem fet lo del Yukon, que això sí que era lluny de casa, Clar. també bastant desconnectats perquè no teníem cobertura, no hi havia telèfon, i el perill era molt real, també allà hi havia ossos, era un altre tipus d'experiència. Llavors, a casa estaven supertranquils de que féssim això, perquè sabien que aviam, tampoc som burros i si passava alguna greu sempre podíem tornar, que això era una seguretat que, bueno, que ens mantenia molt tranquils. Vull dir que en aquest sentit estàvem tranquils a casa. Déu-n'hi-do, Sergi. Tornaríeu a repetir-ho? Sí que ho tornaríem a repetir, però poder aprenent, no?, del que vam fer malament i ja no com un repte, perquè aquest cop va ser un repte, ara ens ho prendríem com algo d'anar-ho a experimentar i a viure-ho, a disfrutar-ho. Una setmana, doncs una setmana. No tant com dir volem arribar a fer... Teníeu com una pressió, potser. Clar, perquè poder, si no tinguéssim aquest repte entre mans, el primer dia que ja ens sentim dèbils, doncs tornem i s'acaba, no? Però teníem com aquest neguit de dir ho hem d'aconseguir, hem d'intentar-ho, però com una setmana tots ho faríem, perquè ens va sentar superbé i molta desconnexió. Tornes nou, no? Tornes una mica com... Sí. Has estat allà en un núvol, no? És una neteja, Una neteja de bosc. En tots els sentits, en tots els sentits. Sí. Detox total en tots els sentits, no? Mental, físic, d'ànima, d'esperit, de tot, no? De tot. Sí.
En fi, jo us recomano que és un llibre molt, molt ràpid de llegir, facilíssim, vull dir, és que en una tarda el teniu llegit perquè, a més, està escrit d'aquesta manera que t'enganxa, no? O sigui, com una història que dius i què els hi passarà i amb què es troben i com resoldran això, no? Llavors, hi ha hagut altres experiències al món, no? D'altra gent que ha fet coses similars, no? Gent que s'ha anat al bosc, a experimentar, però aquí, a casa nostra, doncs en fi, que és d'aquí, no? Que és el que trobes al Montseny, no? Llavors, penso que això és interessant, que a vegades ens emmirallem amb el que passa als Estats Units, no? O a Alemanya. Sí, totalment, totalment. I diem, no, clar, és que aquells boscos, no? És que els d'aquí també, no? Clar, és que crec que això és una experiència a quilòmetre zero, saps? És que s'ha de mirar així, com tot el rato, no? Tot el de fora és millor, tot el de fora és més gran, I que, ostres, aquí a casa tenim de tot i tenim un paisatge i una natura espectacular des del Montseny, però és que els Pirineus també haguéssim pogut fer alguna cosa similar i crec que és un valor i no pas una flaquesa, no?, que ho féssim aquí per reivindicar lo nostre, reivindicar-lo de casa i veure que aquí també es poden viure experiències d'aquest tipus, que no tot és, bueno, aquests territoris que també hem visitat, Canadà, Alaska, no sé què, doncs Catalunya també és un bon lloc. I que està ple del que deies, és que està ple d'aliments, de coses útils, no? Sí. Per la nostra existència. I cada cop s'està perdent més aquest coneixement. Així que aquesta experiència també és una voluntat de recuperar-lo, en aquest sentit. Però fins i tot no només d'alimentació, no? També les plantes remeieres, no? Totalment, totalment. De fet, moltes de les plantes que surten també són remeieres, com el saüc, el llor... Clar. Bueno, moltes plantes que també són... que nosaltres, de fet, les infusionàvem. No vam tindre cap gran malaltia, però sí que un mal de cap, un mal de panxa, doncs el podíem resoldre amb llavors de fonoll. No sé, hi havia moltes maneres. I aquesta saviesa, hi ha molts llibres, però bueno, la qüestió és agafar-los i posar-la en pràctica, perquè si no els llibres... No, i ha de passar de manera oral també, no? Que això tampoc s'ha de perdre, el coneixement que passa de tradicions orals. El coneixement dels avis i les àvies. Exacte. Sergi, moltíssimes gràcies. Us anirem seguint tota aquesta promoció i tot el que aneu fent. Penso que del llibre en sortiran bones reflexions i que cadascú se les agafi d'alguna manera o altra, no? D'aquesta experiència que heu decidit compartir, que és molt generós que vulgueu compartir-ho, també. Doncs moltes gràcies a vosaltres. D'això es tracta, perquè si al final el coneixement es queda guardat en un calaix, no serveix de res, i per això està, per compartir-lo, i les experiències igual. Gràcies, Sergi. A tu i a vosaltres. Un plaer. És necessari entendre la vida com un procés, com una successió de passes que, a poc, van dibuixant un camí sense final. Un petit corriol on els nostres ideals són els fars d'esperança que ens permeten avançar enmig d'un desert d'incerteses. Sergi Monravà, Emboscats.